I ara anem fins a Tarragona, perquè ens hi esperen l'Enric García, president de la Mulassa de Tarragona, i l'Edu Polo, dissenyador i artista local. Avui amb ells parlarem de la campanya de micromecenatge que tenen en marxa per crear el mural del bestiari festiu de Tarragona. Benvinguts a Carrer Major. Hola, bona tarda. Moltes gràcies. Enric García, tu que ets el president d'aquesta associació La Mulassa de Tarragona, explica'ns, sé que heu vingut moltes vegades a Carrer Major, però cada vegada, per aquells qui no ens han sentit o no us coneixen, com va ser el naixement d'aquesta entitat? Ostres, ens hem de remuntar fins al 1988, quan neix la Mulassa de Tarragona. Hi ha una associació en aquell moment que és el Centre de Colles Sardanistes de Tarragona que decideix recuperar aquest element que ja havia format part del seguici festiu de la ciutat. Des de llavors hem anat creixent i tenim diverses seccions. També fem un ball parlat, el ball parlat de la Sebastià en el Castillo, tenim la Mulassa Petita, Grallers, Geganters. I bé, en aquest cas amb l'Edu Polo teníem ganes d'explorar un terreny en el qual contribuir també a divulgar la cultura popular, la nostra cultura, d'una altra manera. Des de quan ets president de l'entitat? Des de fa uns pocs mesos, sí. Pocs mesos. Per tant, encara és aquest repte i, a més, el que deies, no? Amb nous objectius, amb nous projectes, en aquest cas artístic, com és aquest mural del bestiari festiu. És la primera vegada que feu un micromecenatge a un Verkami? Doncs sí, és la primera vegada que explorem aquesta via i n'estem gratament sorpresos. La resposta de la gent ha estat molt bona, també de les entitats del mateix seguici i altres associacions de la ciutat, i creiem que estem molt contents, vaja, que ha anat molt bé. Sí que ens queden uns dies encara, si algú encara es vol afegir com a mecenes al projecte, però ja hem aconseguit el 100% del nostre objectiu i això vol dir que ben aviat aquest mural serà una realitat, i serà una realitat gràcies també a l'aportació de la gent de la societat tarragonina. Vosaltres havíeu estipulat uns 1.500 euros, no?, que és aquest objectiu que demanàveu, però amb aquests micromecenatges, no?, per la gent que no hi hagi participat mai, es pot superar aquesta xifra? Que si hi ha moltes més aportacions i al final es duplica o el que sigui, doncs els diners no es diu que no, no? Vull dir, al final el pressupost acaba augmentant. Sí, que no pateixin, perquè podem invertir en l'acte d'inauguració que farem el pròxim dilluns 12 de desembre a les 3 de la tarda a l'Escola Saavedra. I si no, també tenim ja idees preparades per l'any vinent. Vull dir que no els hi faci cosa, encara que ja es tinguem el 100%. La Mulassa és una entitat que vol ser útil per la ciutat i pel país durant tot l'any. Per tant, estem actius i amb ganes de fer moltes coses. Aquest micromecenatge començava el 21 de novembre i acaba d'aquí 5 dies, el dia 10. Per això feies aquesta crida, que encara qui vulgui hi pot participar, es pot sumar al micromecenatge. De fet, vosaltres, a la pàgina en què s'explica el projecte i tal, dieu "volem les coses clares" i expliqueu que també heu rebut alguna aportació pública. Explica'ns qui us ha ajudat i en quants diners compteu, no? Exacte. Jo crec que és un projecte interessant en el sentit que hi ha moltes complicitats. La primera, evidentment, amb l'artista, amb l'Edu, va ser la persona que teníem clar que volia que fes aquest mural. I ara que l'estem començant a veure a la Via l'Imperi, ens demostra que vam triar bé. Però també, evidentment, com comentaves, la complicitat de la gent a través i les associacions de la ciutat a través del Verkami, però també de les institucions. Aleshores, bé, per fer el mural hem comptat amb la col·laboració de l'Ajuntament de Tarragona, evidentment, perquè a més estem en un espai de protecció patrimonial de la ciutat, però també hem comptat amb una subvenció específica per aquest projecte de la Diputació de Tarragona, d'uns 750 euros, ara no recordo la xifra exacte. I també hi estan implicats el Departament de Cultura de la Generalitat i l'Agrupació de Bestiari Festiu de Catalunya. Vull dir que, fixa't quina rastellera de noms, no? Quin munt de noms implicats. I fa goig que sigui per un bon motiu i que tiri endavant. T'anava a dir, això és senyal que la cultura popular està en bon estat de salut, no? Quan tanta gent s'uneix tant en un micromecenatge com des de les institucions que segueixin donant suport a un bestiari que a Tarragona, vaja, el teniu més que viu.
Exacte, ho has dit molt bé, la tradició ha de ser viva, no? I a Tarragona és molt viva, forma part, jo crec que de la identificació col·lectiva, la gent quan pensa en Tarragona, o el moment de l'any en què molts tarragonins se senten més orgullosos de ser d'aquesta ciutat és quan són festes. I en aquest sentit, doncs, jo crec que sí, que, i a més amb iniciatives com aquesta, crec que ajudem a que la tradició continuï viva, és a dir, abordem nous llenguatges des de la cultura tradicional i popular, no? Ens acostem a l'art urbà, ens volem acostar l'any que ve també a projectes gamificats, vull dir, volem trobar iniciatives i explorar-les per donar a conèixer la cultura popular, però també des d'un punt de vista contemporani, no? Per mm-hmm. això que deies, que per nosaltres és el més important, que la tradició i la cultura, perquè tinguin sentit, han d'estar vives. De fet, abans, no? Molts oients segur que pensaran, quan pensàvem en un president o presidenta d'entitat, i depèn de quines entitats encara passa, normalment és gent doncs, jubilada, que té temps, que ja ha estat tota la vida. En aquest cas, jo et preguntava quan temps feia que ja estaves al capdavant, perquè clar, ells no et veuen, però ets una persona jove. No sé si es portes molts anys com a membre de l'entitat i això era com un somni o un objectiu que tenies, arribar a ser-ne president. No tant un somni, per això que deies que jo n'era molt conscient que roba moltes hores. De fet, malgrat la joventut que m'atribueixes amb molta generositat, jo crec que aquest any he guanyat bastantes entrades. Perquè, entrades bueno, i sortides. Entrades sí, i sortides. Diguem-ho així, sí. Perquè és molta feina estar darrere d'una entitat empenyent, no? Però és molt agraït també. Jo ja estava des de molt petit a la Mulassa. Jo vaig entrar a la Mulassa petita l'any que es va crear, l'any 2002, i per tant, jo ara en tinc 30, forma part de la meva vida. De fet, em seria molt estrany, o més molt estrany, quan les festes de Santa Tecla, algun any que he estat alguns dies fora de Catalunya, m'ha resultat molt estrany no ser-hi. Vull dir, és una cosa que la tinc molt interioritzada, sí. Tenies molts números de ser president perquè això ja ho portes a l'ADN. Si et sembla, li passem el micro a l'Edu. L'Edu Polo, com dèiem, és el dissenyador i l'artista doncs, que l'entitat ha triat perquè faci aquest mural. Edu. Hola. Sí, no et veig? Ara. Com va ser això que et proposessin? Ja us coneixíeu? Va sortir allò en un dia de cafè parlar del projecte? Tu també estàs implicat amb l'entitat? Va sortir, diria que ja ens coneixíem, no, però no estic implicat jo personalment amb la Mulassa i diria que m'ho vas comentar a Pamplona, així en un viatge d'oci, em va comentar, estic tramant una cosa per tu, un mural, ja en parlarem. I quan em van parlar, doncs el projecte era això, un mural en un mur de 25 metres, que era el petit detall que em va dir així d'entrada. Llavors, clar, la cosa va començar a cobre's així. I és un projecte que s'ha anat collent molt a poc, perquè, com ha dit l'Enric, ha passat molts filtros, no? Perquè està en un entorn de protecció de la muralla. Llavors, això vol dir que tant l'Ajuntament com la Generalitat tenen dret a dir la seva sobre el projecte i si es pot realitzar o no. Llavors hem anat superant, no?, tota aquesta cursa d'obstacles burocràtics, en certa manera. Llavors, bueno, és un projecte que això va començar a la primavera pràcticament i ara ens hi hem pogut ficar finalment. Mm-hmm. Has fet alguna altra obra d'aquestes d'art urbà emplaçada, clar, enmig de... Bueno, i a més d'unes proporcions tan grans. Això és la teva primera experiència o ja en tens experiència prèvia? Havia fet alguna intervenció ja així d'art urbà enmig del carrer. Eren coses molt més petites i més assequibles. I aquesta és veritat que em feia... Tenia un punt de vertigen per les dimensions i també perquè és un lloc molt cèntric. D'art urbà n'hi ha bastant i hi ha intervencions murals, però intervencions murals en llocs tan cèntrics com aquest i en llocs tan consolidats, a més, no? Davant de la muralla, amb cases davant del segle passat, el passeig, que ja té un caràcter molt... Era un lloc complicat i feia una mica de respecte, sí, sí. L'Escola Saavedra seria un altre d'aquests tres pilars, no? Que dona forma a aquest projecte.
què hi faran? Què hi fareu? El projecte és això, és el mural del... un mural amb el bestiari. El mural està en un mur de l'escola, però és un mur que dona amb el carrer. És a dir, en certa manera, és... els nens de l'escola Saavedra ja se'l senten molt, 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 molt seu. Ara encara estem en procés d'acabar-lo. L'hauríem d'acabar aquesta setmana. Però al final és un mural que serà del Saavedra, perquè és un mur del Saavedra, però serà part de la ciutat i patrimoni de tothom, en certa manera, perquè, ja et dic, és una peça més del paisatge urbà ara mateix. El fet que estigui emplaçat doncs, en aquesta part alta de la ciutat ha condicionat molt el disseny. Amb què us heu inspirat? Perquè, clar, suposo que no volíeu que fos una cosa que destaqués massa o que no s'integrés, no? No sé com ha sigut aquest enfocament. Sí, això, de fet, a nivell de procés creatiu ha sigut el més delicat i és amb el que jo he intentat treballar més i donar-hi més tombs. Per una banda, a nivell de colors, escollir uns colors adequats que s'integressin en l'entorn, no? que li donguessin presència, però que alhora no volguessin cridar massa ni ser una estridència, no? En un entorn que, ja et dic, és molt, molt consolidat i que, a més, ja és bonic ara. Clar, no estem fent una intervenció per millorar un espai deteriorat o, saps? Estem intervenint en un lloc que ja és bonic, per tant, l'objectiu és que quedi un pèl més acollidor, més bonic, però que no se'n vagi cap a baix, que no quedi, que no molesti visualment. Per tant, amb el tema de colors, realment ha sigut una feina bastant grossa. També el tema del mural era el bestiari, però com afrontar, no, això i com plasmar el bestiari era un què. I amb això també ho hem estat treballant, també mirant referències de com es plasmava el bestiari segles enrere. Vam agafar la referència d'uns dibuixets, així com uns dibuixets allargats que explicaven com eren les processons de Corpus de Barcelona i València del segle, a principis del segle XIX, que és senzillament, quasi com jeroglífics, surten els elements de perfil, com si anessin desfilant. No? És una representació com molt, molt infantil, en certa manera, molt bàsica, molt, molt elemental, però que bueno, les coses elementals tenen aquesta cosa que també poden ser adequades per molts espais. I en aquest sentit ens anava molt bé per un espai tan complex. No intentar fer una cosa massa barroca, per dir-ho així, massa recargolada. Tampoc seria l'estil potser d'avui dia, no? Com deia l'Enric, que teniu aquest objectiu de fer ressò de l'actualitat, vull dir, una associació viva que viu els temps que toquen, no? Llavors heu anat en aquests fulls de rengle del segle XVIII, però clar, amb la teva mirada del segle XXI. Sí, la interpretació és moderna. Sí, no busca dir massa cosa. Intenta ser un dibuix bonic, adequat a l'espai, contemporani, no? Que no sigui una cosa atemporal. Estem al 2022, doncs una cosa del 2022. I que tingui projecció, que segueixi viva, no? en aquests anys que durarà el mural, que segueixi vigent. El disseny del mural, pel que es llegeix en aquesta informació que trobem en la campanya de micromecenatge, és un misteri, diu encara. És a dir, que serà una sorpresa per la ciutat. Sí, vam estar-ho parlant amb l'Enric si desvetllar d'entrada el disseny o guardar-nos-el i que s'anés desvetllant, no?, a mesura que el mural anava avançant. I vam optar per la segona perquè, òbviament, té molt més... Ganxo, no? Molt més interès, sí. Llavors, tant amb els nens del col·le que estan entrant i sortint cada dia, clar, ells cada dia, i també els veïns que passen per davant, però amb els nens es veia molt, que cada dia s'anaven insinuant noves figures i de sobte reconeixien l'àliga, de sobte començaven a reconèixer la cucafera, però no acabaven d'entendre on era la cara. Al cap d'uns dies ja apareixia la cara. Llavors hem volgut que el mural anés presentant-se així a la ciutat, a poc a poc, i encara s'ha d'acabar, encara l'hem d'acabar, per tant encara acabarà d'agafar forma. En aquests 25 metres, doncs, hi hauran els personatges principals o tots els del seguici? Hi haurà els 8 elements de bestiari, és a dir, àliga, ara els direm d'allò, àliga, molassa, cucafera, lleó, el drac,
el bou, la víbria i el griu. Vam pensar d'entrada si incloure tot el seguici, no? També valls, també gegants, nanos. Què passa? Que llavors el mur se'ns quedava curt i, a més, era un nivell de feina una mica inassumible amb els tempos que ens havíem marcat. Per tant, vam decidir acotar-ho a bestiari. També has dit vam, has parlat en plural al moment de parlar del mural. Entenc que tens ajudants o estàs tu allà sol fent-ho tot? Sí, aquesta és la part interessant, que el jefe també és l'ajudant. Perquè l'Enric aquí m'està... Bueno, es va guardar els matins, no?, per ajudar-me. En principi era per fer feines logístiques, de si et cal més pintura o si et cal el cotxe per però, no sé però on. Però et van enganyar, no, Enric? Però, et van enganyar. La cosa ha acabat una mica diferent i ha pintat quasi més metres ell que jo de pintura. Enric, potser les canes que comentaves o aquestes entrades, potser no són canes, potser és una mica de pintura que ha caigut del mural. Ah, mira, home, vist així, caram, m'alegres la tarda. Sí, sí. Escolta, us faig l'última pregunta, que seria com, espero, bueno, no sé, em sembla que ja anem allò enfilant la recta final. Parlem d'aquesta opció que encara són a temps qui vulgui col·laborar en aquest barcami, en aquest micromecenatge per aquest mural del bestiari de Tarragona. Com ho fan? Quan poden aportar? Quina quantitat? Doncs hi ha opcions per totes les butxaques. El que han de fer és entrar... De fet, des de les nostres xarxes socials serà el més fàcil. Ja poden accedir directament a la campanya. Si no, des de la pàgina de Verkami, verkami.com, allà trobaran el projecte. I aleshores, doncs, cada aportació té una recompensa. La més econòmica són 20 euros, que està molt centrada en el dia de la inauguració. Però també n'hi ha doncs, una de 50 euros que ens està funcionant molt bé amb una làmina que donarem als mecenes amb el disseny, no? Amb la il·lustració que va fer l'Edu per preparar el mural. N'hi ha una altra amb un conte infantil del seguici, és a dir, i n'hi ha una que és curiosa, que encara no l'ha agafat ningú, però per 100 euros, si algú l'agafa, l'any que ve a la baixada de l'Àliga, que a Tarragona és un acte molt multitudinari i molt, molt estimat, doncs tindrà la possibilitat de portar la molassa en un dels trams d'aquesta baixada amb un acompanyant. Déu-n'hi-do. La possibilitat vol dir que la podrà baixar, però la baixarà? La portarà durant la baixada. La baixada ens la reservem per nosaltres, també per experiència del fet d'haver de baixar les escales, no?, amb l'element i amb una criatura al damunt. Però després tindrà la possibilitat de... Ui, ja veig que estem sentint, de festa. No? I Álvaro ens ha posat, el tècnic ens ha posat la festa. I escolta, després també m'ha fet molta gràcia aquest pack 100% molàcer. Aquest és el que poden fer la baixada amb naltros. D'acord, d'acord. Sí, sí. Molt bé. Doncs això, vosaltres amb aquestes aportacions les destineu tant al que és el projecte artístic com a la compra de material. I aquest acte inaugural, va, fes-nos en uns 5 cèntims, no?, perquè agafem ganes de venir aquest dia que ens convoqueu a tots i a totes. Sí, i aprofito per dir-te que l'Escola Saavedra col·labora amb la compra de material, ara que ho deies, que també hi ha aquesta complicitat. Doncs mira, l'acte d'inauguració el farem a les 3 de la tarda, aquest dilluns 12 de desembre, i el farem en aquesta hora perquè creiem que és important que els nens de l'escola doncs, puguin gaudir d'aquesta activitat. Llavors, el que farem, a banda dels típics parlaments i aquestes coses institucionals que s'han de fer, el que farem també és un espectacle que vam preparar la Santa Tecla passada, vam produir amb el Teatret del Serrallo i amb Genovesa Narratives Teatrals, que es diu Les Sabates de la Molassa Petita. És com un espectacle taller infantil. Ui, Enric, em sap greu tallar-te, però és que em faran fora. Els convoquem el dia 12 i per més informació que us busquin a les xarxes socials. Enric García, president de la Molassa, i Edu Polo, dissenyador i artista local. Gràcies per venir a Carrer Major.